Hola, veus, un any més la Plec tanca una edició multitudinària. Més de 200.000 visitants no s'han volgut perdre la festa lúdico-gastronòmica per excel·lència a la capital del Segrià, en la qual un total de 13.000 penyistes repartits en 102 colles han gaudit del cap de setmana més esbojarrat de l'any a la terra ferma, fent allò que més els hi agrada, esclar, menjar uns bons cargols, fins a 12 tones. Any rere any la Plec va a més i s'internacionalitza. Així ho demostra la procedència dels visitants vinguts de països com Noruega, França, Itàlia, Alemanya, Anglaterra, Estats Units i països asiàtics. A més, per primera vegada a la història de la Plec hi ha hagut una colla de fora, el Team Caragol, formada per penyistes de Perpinyà. Enguany s'han venut 1.700 packs de visitant, dels quals 250 incloïen la pernoctació. I és que aquest cap de setmana els hotels de la capital del Segrià han fregat el ple. De cara a futures edicions, els collistes reclamen a la paeria millores en les infraestructures i els serveis al recinte dels camps elisis, com ara la renovació del paviment, una instal·lació elèctrica més potent i la instal·lació de més lavabos públics. Res més, ara agafa forces per l'any vinent. Us deixem amb algunes de les fotos que ens heu enviat a través de les nostres xarxes socials. Que vagi molt bé. The pretty girl skipped a beat as she flipped a curl, and maybe I am dreaming, I am already dead. Here's a phrase she replied, I will need you to answer. Are you sure that you know that you want